Molt bé, sabem que és tard i que és l'última del dia i, a més, som més, per tant, és una miqueta la pièce de resistance, una miqueta. Em sembla que tothom ha estat presentat aquí, menys tu, i per tant, doncs, deixa que no m'equivoqui, Vilassar de Dalt, en Marc Aragonès és de Vilassar de Dalt, del 1993, mare de Déu, que vell que em sento, i igual que jo és del ram de la informàtica, d'acord? Podem parlar de universitats, si vols, Ramon Llull, La Salle, etc. Però bàsicament el que vindrem a parlar en aquesta última intervenció és... La nostra escola es diu Josep Antoni Vandellós, en honor a algú que ja de molt d'èpoques pretèrites tenia una idea molt clara de les coses i veia molt bé cap on anàvem. No obstant, les idees que han triomfat no són les d'en Josep Antoni, malauradament, sinó que són les d'una altra persona i d'una altra línia acadèmica. I si et sembla bé, Marc, explica'ns quin ha estat el marc referencial fins ara. Gràcies, Alice. Començaré parlant una miqueta del llibre aquest que comentarem, que és de la demògrafa Anna Cabré. Anna Cabré va publicar el seu llibre El sistema català de reproducció l'any 1999, que venia de la seva tesi doctoral que l'havia fet una dècada abans. I per situar-nos una miqueta amb l'estudi aquest hem d'anar encara més enrere a l'obra de Vandellós, que l'any 1935 va escriure el seu llibre Catalunya, poble decadent. Quan Cabré va llegir aquest llibre va dir ostres, no pot ser que Catalunya sigui un poble decadent, i ella creia que el que passava és que Vandellós el que feia era ja criticar o posar èmfasi en la baixa natalitat de Catalunya ja abans de la Guerra Civil Espanyola i durant els principis del segle XX, i ella Cabré creia que amb noves dades o noves metodologies podria demostrar que Catalunya no era un poble decadent i que la natalitat de Catalunya no era tan baixa. Llavors el que va fer va ser analitzar les generacions des del 1856 fins al 1990, i mirava exactament tots els naixements i les defuncions i matrimonis de totes aquestes generacions. Són uns 105 generacions que va estudiar i ja és rellevant perquè ja des del principi de tot, des del 1856 al 1860, les dones que havien nascut en aquella època, ja la taxa neta de reproducció era 0,83. Què vol dir aquesta taxa neta? Hem parlat abans dels 2,1 famosos, que són els fills per dona. Aquesta taxa neta de reproducció és només filles per dona, per tant, 1 significaria que et quedes igual, i és també que arriben a l'edat adulta. Això vol dir el net. Ja al 1856 ja no s'arribava a reemplaçament de dones a edat adulta. Ja naixien, per mortalitat infantil, hi havia molta mortalitat a Catalunya al segle XIX i ja no s'arribava. I de totes aquestes 105 generacions estudiades, només 15 superaven el llindar d'un fills per dona que arribessin després a edat adulta. I aleshores, clar, es pregunta, Cabré, hagués disminuït la població de Catalunya durant tot el segle XX si no hagués hagut cap tipus d'immigració? Doncs, segons els seus càlculs, hagués passat de 2 milions al 1900 a 2,3 milions al 1980. 80 anys, 300.000 persones més. I com és possible si he dit que no s'arribava a l'1, una filla per dona? I és per la disminució de la mortalitat infantil i, per tant, l'augment de l'esperança de vida. No naixien suficients persones, però la piràmide s'anava fent més llarga perquè la gent tenia una esperança de vida més alta. I llavors, fent uns càlculs, llavors diu que aproven no 15, sinó 80 d'aquestes 105 generacions. Llavors, clar, diem de 2 milions a 1.900 a 2,3, però al 1980 eren 6 milions. Llavors, el que fa és que compara els fluxos migratoris i, com sabem, va venir moltíssima gent de fora de Catalunya durant el franquisme i fa una comparació amb altres països molt immigracionistes i posa l'exemple de l'Argentina. I ho compara amb Catalunya. I diu que el 1960 els immigrants a l'Argentina representaven el 25% de la població i, en canvi, a Catalunya el 35%.
A més, aquesta immigració representava com el 27% del creixement d'Argentina d'aquell segle. Però a Catalunya era el 62%, o sigui, de tot el creixement que havia fet Catalunya, el 62% venia de la immigració. I estem al 1960, encara falten 20 anys més segons paraules de Cabré, d'una allau immigratòria que equivalia al 25% de la població que hi havia el 1960. Llavors, Cabré el que diu és que l'augment aquest desmesurat de nombre de forasters ha trasbassat els mecanismes d'integració i dubtava que aquest sistema català de reproducció continués vigent. I què és aquest sistema? Diu que és la constitució de cada nova generació de catalans, que la constitució és fruit tant de la reproducció biològica com de la incorporació substancial i permanent de persones nascudes fora. En el llibre diu que té els seus dubtes que això continuï vigent o que aquesta immigració faci que continuï vigent, però després en textos posteriors diu que sí, que encara continua vigent. Sí que es pregunta com es manté la identitat, parla de que la llengua és el més important, però no acaba d'especificar, no acaba de valorar amb dades si aquesta migració s'ha integrat a la catalanitat en el fet de parlar català o no. I per acabar, deixo com una frase que podria ser el motiu de debat d'avui, que és que diu: si observem el fil del temps, veurem que les persones immigrants van canviant contínuament i que, en canvi, Catalunya no canvia i va absorbint gent. Creieu que tenia raó? No. Sí, és evident que Catalunya ha canviat i per mi una de les objeccions més grans a Cabré però en general a tot el pensament que ha sorgit al voltant del llibre és que, clar, si ens posem en context, o sigui, Catalunya és un país que comença al segle XX, té una comunitat, té molta força, ens plantegem fins i tot la independència, de cop i volta ve una guerra, mor quantitat de gent enorme, altra s'exilia, i quan et despertes de tot això, t'adones que al teu país s'ha doblat la població. I llavors, des dels anys 60-70, tot el discurs ha viscut segrestat de la idea de què fem amb aquesta immigració, d'acord? I sobretot de la idea que és que si no la integrem, la palmem, morim, d'acord? I per mi el gran problema que té la idea de Cabré, massa optimista sobre la capacitat d'integració, malgrat tots els canvis, i la idea de centrar-nos tant en la immigració, és que mai vam poder reflexionar, ni hem reflexionat sobre, però nosaltres què fem? És a dir, si no haguéssim tingut aquesta immigració, segurament haguéssim estat abans, asseguts aquí, parlant sobre la baixa natalitat catalana, perquè no haguéssim tingut l'excusa de pensar en la immigració i en què fèiem amb ella. O sigui, Vandellós deia, som un poble creixement perquè tenim molt baixa natalitat i haguéssim hagut d'afrontar molt abans aquest problema. En canvi, pensar sempre en la immigració i en com la integraven ens ha dificultat pensar què fèiem abans amb nosaltres, com ens enfortíem com a poble. Hem externalitzat la responsabilitat de reproduir-se a la immigració amb els immigrants, no? Com si tinguessin una altra feina a fer. I no ens hem fixat gens de com ho fem nosaltres. Hem estat més pendents de... que és el mateix que... Perdoneu, estic enrotllant molt, però el mateix que ens obsessionem amb integrar la immigració que ve, però en cap moment en què com a pares o com a catalans siguem conscients de criar els nostres fills amb consciència nacional. És com començar a casa per la teulada, perquè què has d'integrar si no t'han sortit amb els teus fills encara? I que biològicament hi hagi una base, no? Bernat. Bé, és a dir, tornant a l'inici, a mi m'interessava molt acabar la jornada intentant desmuntar el sistema català de reproducció d'Anna Cabré per començar per fer honor a Vandellós, perquè no deixa de ser una rèplica que Vandellós no va poder fer una contrarèplica perquè ja estava mort. Llavors aquí també representem una mica com a deixebles de Vandellós la resposta pòstuma que li hauria fet segurament, potser segurament ell millor, no? Però a Anna Cabré, des d'aquest punt de vista. Quan Anna Cabré diu que Catalunya segueix allà i no ha canviat, no sé exactament les paraules, em ve al cap el que va dir Mercè Rodoreda quan va tornar, crec que no sé si el 1980 concretament, que li van preguntar i què em penses de Barcelona, què ha canviat de... Com era la Barcelona abans de la guerra, li van preguntar. I va dir,
Barcelona era catalana. És a dir, bueno, què t'està dient, no? Per tant, home, que Catalunya no va canviar costa de creure, i no perquè ho digui un friqui, ho deia Mercè Rodoreda, que penso que té prou autoritat aquí per fer-li cas, no? I a més que tenim ulls. El problema del fet aquest migratori que ha amagat un problema que ja portem 45 anys, no? I que n'hem parlat, és també que, a més, la paraula reproducció, a mi em fa molta gràcia, no? Perquè diu reproducció, no diu sistema d'assimilació català, diu sistema de reproducció com si el fet d'integrar ja fos reproduir-se i, per tant, pot substituir el que és realment la reproducció, que és la natalitat i que n'hem parlat. Evidentment existeix aquesta via de reproducció que jo mai li diria reproducció, diria, no sé, incorporació de nous connacionals o diguem-li com vulgui. Però no substitueix el sistema principal. A la meva conferència ja ho he dit, simplement repeteixo la dada, dels que parlen català habitualment, 83% el tenen com a llengua inicial. Per tant, el sistema de reproducció català continua sent la natalitat, per més que diguin això. I llavors, ja per acabar aquest tema, també crec que era molt important intentar desmuntar l'obra aquesta del sistema de reproducció català, perquè ha tingut un impacte polític molt gran. És a dir, podeu posar-ho al Google, com si diguéssim, veureu articles a VilaWeb fent-li referència, a l'Ara fa 4 dies fent-li referència, polítics que també que hi han fet referència a manera de justificar, no? No sé, Catalunya ens reproduïm així, no? És a dir, com a manera de... s'hi han aferrat realment tot el mainstream polític, fins i tot, cas anecdòtic, em va sorprendre, seu al programa La Sotana, doncs en Manel Vidal mateix va explicar en una sotana el sistema de reproducció català d'Anna Cabré i diu és que els catalans tenim un poder màgic que és que ens podem reproduir. Ho deia així. I jo pensava, ostres, no? O sigui, realment ens hem cregut la nostra pròpia propaganda. Sembla una mica com si el discurs de Paco Candel, que en realitat era la idea de tothom és català, més per obrir-li les portes que no per acceptar que ets català si vius a Catalunya, era una estratègia més que no una descripció. Ens hem acabat creient la nostra propaganda i assumint aquests postulats. Si volia dir sobre això que una altra frase que deia és que, això va ser també en un text posterior, no va ser del llibre, que deia que les persones passem i els pobles romanen, però amb individus diferents, amb fils conductors que rares vegades es trenquen o es perden del tot. Clar, aquí hi ha el fil conductor que tu el que necessites és, quan t'integres en una societat, doncs necessites aquesta persona que ja hi havia abans, però el que veiem és que tota la immigració que va venir durant el franquisme tenen comportaments molt diferents, o sigui, tenen una llengua diferent. Hi ha gent que s'ha integrat completament, fins i tot de pares de famílies castellanes, doncs que els seus fills parlen català, però majoritàriament no passa així. Fins i tot a nivell, per mi el molt important és a nivell polític, tenen unes idees completament diferents. Tenim gent que vota d'una manera, els que són descendents de catalans, i gent que vota d'una altra manera, que és completament contrària. Només mirant, per exemple, l'oficialitat del català a la Unió Europea, com el 80 o el 90% dels catalanoparlants estan a favor de l'oficialitat de la Unió Europea. Però els que no són catalanoparlants, que són majoritàriament descendents de castellanoparlants, és la meitat. La meitat realment també és un bon número. S'ha de valorar, no? És un bon número. O sigui, realment la balança acostuma a estar en la nostra part. Però hem de tenir en compte que són mentalitats o maneres de viure el món completament diferents i que de pares a fills es transmet la cultura. Nosaltres fem els nostres esforços perquè la gent de fora no només s'integri, sinó que siguin com uns iguals a nosaltres, però a la realitat no acaba passant 100%. A la realitat veus en les estadístiques blocs molt diferents, que és que el que prediu millor, això ho deia abans en Guillem, el que prediu millor si estàs a favor o no de la independència, el tipus de partit polític o la llengua que parles, és l'origen dels teus pares. I això, clar, això ja no ho podem canviar, perquè el passat és passat, i ara, evidentment, hem d'intentar no fer-nos trampes al solitari i dir que aquesta gent que va venir i que els seus fills estan aquí, doncs els hem com de catalanitzar, que per mi catalanitzar significa fer-los similars als catalans que hi havia abans, en el context modern que tenim ara, evidentment. Pot ser que sigui una idea que tothom íntimament sàpiga que és falsa, però que dona molta facilitat a la no confrontació, a l'autoengany,
i que la idea en si mateixa doncs, està una mica podrida. Ja. Però putrefacte, però es continua mantenint perquè és molt senzilla, no? A nivell polític. Sí, jo crec que és més el que deies d'evitar el conflicte i fins i tot també potser evitar el conflicte des de les persones que ho saben més, però a nivell de població en general no estic tan convençut que se sàpiga les diferències tan clares que hi ha de manera de veure el món en funció dels teus orígens. I clar, suposo que també és una manera que la gent que ho sap, doncs això, evitar que intentem mantenir el statu quo ja és més o menys estable i tampoc exagerem el conflicte. Molt bé. Alguna altra paraula? No, jo crec que simplement és no sé si realment tothom s'ho creu, jo crec que una part de la gent no es creu que es reproduïm bàsicament integrant, sinó que la gran reproducció és per la via tradicional, que és tenint fills, però sí que penso que és la manera més còmoda en què s'ha afrontat el problema. Pot ser que sigui com aquell mem de la curva d'intel·ligència, en què la gent més baixa entén que la manera de reproduir-se és tenint fills, la gent amb més capacitat també, i al mig és on hi entra tota la intel·lectualitat aquesta que s'autoenganya? Sí, podria ser. És que jo volia també no només criticar-la, perquè a mi és criticar aquesta idea, també volia dir que una de les conclusions, més que conclusions, totes les dades que aporta són realment esfereïdores i donen bastant la raó ja a Vandellós, perquè ja normalment tenim aquesta idea de que ja en el passat la gent tenia molts fills o que es casaven molt aviat, però realment a Catalunya això no passava. O sigui, l'edat de matrimoni, el número de fills per dona de fa 150 anys eren 4, com altres semblen molt, però se li morien 2 o 3. Era molt alta reproducció, molt alta natalitat, però també molt alta mortalitat. I l'altra cosa era no sé si és l'edat de matrimoni o l'edat de primer fills, que és ja també com als 30 anys. La gent no tenia fills amb 22, al segle XIX, amb 22 anys, 23 anys, no. També s'esperaven fins a la vintena llarga o fins i tot als 30 anys. Hi ha aquest mite de que abans la gent tenia molts fills i que es casaven molt aviats, però jo crec que això potser és més d'una cultura fins i tot americanitzada, de tenir els referents audiovisuals que tenim ara mateix i que simplement ens pensem que el que passava als Estats Units era el mateix que passa aquí, però aquí no, aquí des de l'inici hi ha primer els que comencen a tenir menys fills, eren els francesos, i després ja venim aquí a Catalunya, de seguida. Suposo que per l'impacte també de la revolució industrial, que va tindre un paper. Vull dir, sempre es parla de l'entrada al mercat laboral de la dona com un dels factors que disminueix la natalitat, però també s'ha d'entendre que no és el mateix. O sigui, les dones han treballat durant molts segles. Pensa que no és el mateix treballar en un treball premodern, on aquest treball estava dins de la casa i era molt fàcil de combinar amb els nens, perquè a més a vegades també treballaven, que el treball modern, que separa molt bé el que és l'àmbit de la feina de l'àmbit de la casa. Sí, això passava molt. A Catalunya hi havia la dona treballava molt més a totes les fàbriques, tota la indústria, i això es veia molt també amb la diferència de natalitat entre Catalunya i Espanya. A Espanya tampoc és que hi hagués una natalitat extrema, o sigui, hi havia més fills per dona, però pel tema també de la mortalitat no feia que el creixement fos exponencial. Després es va créixer per la baixada de la mortalitat. Però si veiem nenes nascudes a les generacions entre 1871 i 1875. D'aquestes 1.000, a Espanya en tindrien 1.043 filles, 981 netes i 1.024 besnetes. O sigui, és com molt continu, 1.000. En canvi, la mateixa generació, 1871, a Catalunya tindrien, de 1.000 nenes, tindrien 817 filles, 550 netes i 524 besnetes. O sigui, és la meitat, bueno, aquí fan 4 generacions, però ja en 2 generacions ja és la meitat. No, els hem guanyat, perquè amb una sola generació ja et divideixes per la meitat, oi? Molt bé, alguna altra paraula? Bé, jo volia dir, potser per donar-li un petit indult a Anna Cabré, primer, el que has dit de si la gent ho veu, jo no sé si realment vivim en el conte del vestit nou de l'emperador, on realment tothom ho veu, o no.
perquè jo realment hi ha gent que s'acaba creient la seva propaganda. Per retornar a l'exemple, jo no sé si Manel Vidal a la Sotana realment es creia el que deia, perquè és un paio llest, i és una mena d'excusa política. Psicològica. Realment no sé. Per tant, el que sí que ens veiem obligats a dir nosaltres és assenyalar que el rei va nu. Llavors, nosaltres és el que hem vingut a fer aquí. I per indultar Anna Cabré, és que en el seu llibre pròpiament, com ja ha dit el Marc, és a dir, ella apunta un dubte que potser el sistema de reproducció català s'ha estroncat amb aquestes immigracions massives que van suposar als anys 60-70, no? Perquè sí que hi va haver ones migratòries prèvies, però no tenien aquest volum i, per tant, s'integraven, perquè, a més també, la societat no hi havia mitjans de comunicació. El poder de l'estat espanyol castellà no tenia molta menys incidència. Catalunya estava ple de monolingües catalans, no? Per tant, també en aquest sentit, havies d'aprendre el català, sobretot si eres poca gent. El problema d'Anna Cabré és posterior al seu llibre, en els articles posteriors, és a dir, ella posa aquest dubte de potser s'ha trencat, la resposta a aquest dubte és sí, no? Vull dir, és una cosa constatable amb dades, sigui lingüístiques, sigui polítiques, com ha dit en Marc. El problema és que posteriorment, per algun joc polític que desconec l'afiliació política de la senyora, o pel que sigui, ha acabat dient que no. I aquí és on, diguem-ne, falla. És a dir, no és en la seva pròpia obra que deixa una porta oberta, sinó és com ella mateixa l'ha tancat a posteriori que vaja, que no és així. Llavors potser ens podem estalviar l'indult i ser una miqueta més vengetius, que va bé de tant en tant. Crec que el Marc ens va usar una frase on, de cop i volta, diguem-ne, canvia la seva tesi, perquè primer sembla que sí, no? Que integrem, no sé què, i després diu, bueno, perquè aquí qualsevol que digui bon dia en català, doncs ja és català, que dius, bueno, clar, si canvies les cartes que t'havies donat, doncs clar que la teva tesi funciona, saps? Sí, clar. Sí, exactament, la frase era, si tu parles la llengua, qui pot dir que no ets d'aquí? Això, evidentment, però després diu, inclús no cal que la parlis gaire, només prou per dir, en un moment determinat, ja sóc d'aquí. Llavors, clar, això és rebaixar molt la catalanitat i llavors fas que l'altra gent que s'esforça a aprendre català i a integrar-se i a ser un igual, ja li estàs també traient l'incentiu a aquesta altra persona per fer aquest esforç. Hi ha un acadèmic que ha torturat el discurs per tenir raó, no? El que havia dit prèviament. Això no havia passat mai. Alguna altra cosa? Voleu dir? No? Us sembla si fem preguntes? Bueno, jo només un últim apunt. Crec que és difícil estudiar el cas català. Jo sé que hi ha, per exemple, un paper del 2012 que estudiava en el cas dels Estats Units, a Miami, en quin impacte havia tingut la immigració sobre la natalitat dels autòctons. D'acord? I en aquell paper el que deia és que l'havia fet disminuir. Durant el temps que va durar aquella immigració l'havia fet disminuir. Primera, per la sensació que eren immigrants cubans, d'acord? Que venien a Miami. La sensació com d'inseguretat i d'incontrol que van sentir els nadius perquè alguns se'n van anar de Miami i per l'impacte en l'habitatge que havien creat. Llavors, a vegades, quan posem la immigració com a solució a algunes coses, potser podríem posar en dubte si aquesta alta immigració que hem tingut, primera, no ens ha deixat reflexionar sobre les nostres mancances en natalitat i segona, si l'ha fet disminuir també perquè inconscientment o ens hem sentit minoritzats o inconscientment hem oblidat i delegat el que dèiem abans, la natalitat en els altres. Sí, jo crec que aquí una mica d'immigració crec que era positiva, perquè llavors creix més la població i es comencen a haver-hi matrimonis mixtes, i en el cas de Catalunya els matrimonis mixtes moltes vegades, o la majoria de casos, el que ha passat és que els fills parlen català. Sobretot la generació dels baby boomers, els ells. Sí, el tema és, clar, quan arriba un punt de saturació que hi ha tanta gent, ja no pots ni fer aquesta barreja perquè no hi ha prou. O sigui, no hi ha catalans per barrejar-se. Sí, no hi ha massa crítica, es generen barris nous, en aquests barris nous només hi viuen immigrants, llavors es casen entre ells, tenen fills entre ells, i no hi ha aquesta integració entre els dos mons i els costa més d'integrar. Una mica d'immigració hagués servit per augmentar, que ja és el que va passar, hagués servit per augmentar el número de catalanoparlants, el número de catalans,
Però massa immigració llavors fa el contrari. El que passa és que comença a créixer el número de castellanoparlants, comença a créixer el número de gent que vota partits espanyolistes i aquest és el problema de quan et passes de quantitat. Molt bé, i ara on estaríem? Bueno, O ens hem passat? Ara torna a haver la següent onada. O sigui, va haver-hi la onada dels anys 60, després la de la bombolla immobiliària dels 2000 i poc, i ara tindrem una nova fornada. I una cosa important que volia dir és que, clar, ara no sé com estaran el tema dels matrimonis mixtes, perquè abans sí que amb la immigració espanyola hi havia molt matrimoni mixte, i això a mi em sembla positiu. Ara mateix ho trobo més difícil perquè com que la gent que ve és de llocs molt diversos, potser hi ha unes cultures que la gent s'emparella més, però potser hi ha algunes altres que no passa tant. Servidor. I Bernat, sembla que volia dir... Bé, dos apunts. Primer, crec que el que has de dir relaciona molt amb allò que he explicat a la meva conferència, a la conversa amb el Víctor Puig sobre aquesta corba de Laffer de la integració, és a dir, en una primera fase que entre immigració t'augmenta el nombre de nous catalans, de nous parlants com a mínim, a la que passes, això comença a disminuir perquè el gatitzes. Potser el sistema de reproducció podia tenir sentit quan et situaves en la corba ascendent, però la que t'has passat i et situes en la corba descendent, és a dir, cada vegada tens menys nous parlants perquè es gatitzen i no tens una massa crítica, com comentaven aquí. També hi ha un paper, no us ho veureu, que estudia sobre el tema de matrimonis mixtes l'impacte de la llei de normalització lingüística del 83, que va establir, suposadament, aquí en Gerard Forest potser no acabarà d'estar d'acord, en la pràctica, però sí en la teoria, la immersió lingüística, d'acord? I estudia com, a nivell causal, els que, gràcies a l'augment de competències de català, van augmentar els matrimonis mixtos, d'acord? Perquè una cosa curiosa és que els catalanoparlants, curiosa i positiva, diria fins i tot, diguem-ne, no estan disposats a casar-se amb castellanoparlants monolingües, però sí que aquests castellanoparlants estaven bilingüitzats, no? Que era Nelson Mandela, que diu si parles a una persona en una llengua que entén, li arribes al cap, si parles en la seva llengua, li arribes al cor. Llavors una mica és aquesta idea i es veu com augmentar el català a nivell de competències va augmentar els matrimonis mixtos i a més aquest fet. I això és un estudi que està publicat.